Bon dia, caldencs i caldenques. Aquesta ha estat una nit tranquil·la a la vila. Ans al contrari, dalt del turó, la mala vella no ha pogut aclocar l'ull. S'ha passat tota la nit donant voltes pel castell, amunt i avall, cada cop més impacient, veient que en Suc de Bruc no tornava. A trenc d'alba, amb la panxa buida però amb els nervis fins al capdamunt, ha enfilat camí avall al cim del carro per veure si trobava el seu esbirro en algun lloc del poble. Però allò que més la inquieta és saber si a dins del sac d'en Suc de Bruc trobarà allò que ella més desitja. No em puc creure el que veuen els meus ulls! Maleït tros de sucre! Què hi fas aquí dormint? On és el meu cos tendre? On l'has deixat? Respon! Desperta't immediatament, cap de carbassa! Però on soc? Però, ui, que mal de cap. Què ha passat? Què és de dia? O és de nit? Ui, però no sé on soc. De dia és! De dia, tros de quòniam! Que no veus la llum del sol? Porto tota la nit esperant al castell, esperant un cor tendre que no ha arribat. Maleït sigues! M'has fet baixar a buscar-te, capsigrany! No he sopat res! Però tant li va! Em menjaré el cor sucós al matí un bon esmorzar de forquilla! Què n'has fet? On el tens? On tens el cor? Dóna'm-el ara mateix! Matesa, no sé com explicar-ho, però és que no sé què ha passat, no recordo ni com he arribat aquí, i és que no sé, ai, que mal de cop. Que no saps com has arribat? Però què redimonis t'empatolles? Què és això que portes a la boca? Què és això que portes a la boca? Què t'has posat? Oh, Suc de Bruc! Què has fet, poca solta? A la boca? Sí, és una mascareta, me la va regalar un noi molt eixerit, era d'eixerit, i ara aquí penso, no recordo més, Em vaig posar la mascareta i que feia un olor, quin olor que feia. I no sé què va passar després, no ho sé. Però, a dir, què és això? Què és això que porta escrit? Oh, no! Suc de Bruc! Treu-te-la ara mateix! Que no veus aquest símbol? Cervell de mosquit! No entens què ha passat? Pallús! Doncs que t'han emmetzinat! Ai! 1000 cues de sargantana s'acargolin dins l'estómac. T'has passat tota la nit aquí ajagut, ben embriac i estabornit. Oh, no puc creure la meva mala sort. Que no vas escoltar el que et vaig dir? Que no et calia mascareta? Que potser tens un totxo a l'orella o què? Oh, mestressa de timada, sí que l'escolto, sí, però és que jo, ja veurà, és que m'anava perfecte, i m'anava a la mida, i feia tan bona olor, i que no vaig pensar que... Tu no vas pensar què? Que no vas pensar? Res! Tu no penses res de res! No n'aprendràs mai! Una altra vegada t'han pres el pèl! I jo m'he quedat sense el meu cor d'ànima tendra! Perdoneu, senyora meva, no patiu. No veu que tornen a estar confitats? Ja veureu. Saps què? Miri, anem. Tot pujant cap al castell, ens aturarem a Can Fornaca. Els hi agafaré una gallina i ja veurà, els hi faré una sopa d'aquella que li agrada tant i posaré uns naps
unes cols i fins i tot aquelles 4 patatetes grillades que... No em parlis de patates, no em parlis de patates, perquè porto tot l'hivern menjant patates grillades i n'estic fins al capdamunt. Prepara't, que quan arribem al castell et caurà un bon càstig. Comença a passar, si no vols que et vingui al darrere i et foti un bon gec de cops de soca. Sí, senyor de sí, lo que vostè digui, lo que vostè mani, mestressa bonica. Passa, passa! És com m'estimo aquesta senyora. Mals auguris per aquest poble rebel. Que totes les tempestes, els llamps i els trons caiguin sobre els que sempre en fan la trabanqueta. Baves de gripaus, bigotis de rata, sempre em posen una pedra a la sabata. Aquesta vegada han sigut molt llestos, però la sort en algun moment canviarà de banda. Prepareu-vos, caldenques i caldencs. Si us penseu que la cosa s'acaba aquí, aneu molt equivocats. Vindrà el dia en què tindré els vostres cors a les meves mans i els hi clavaré una bona queixalada. Ai! Estigueu atents, maleïts vilatans, perquè aviat seré aquí una altra vegada. Tornaré, sí tant! Tornaré! Tornaré! Soc de Bruc. Vinga, tira cap amunt. Curt de gambals. Ja t'explicaré 4 coses quan arribem al castell. Ja hi vaig, a casa, ja hi vaig. Va. Tros de suro, tira. No s'enfadi, mi senyora, no s'enfadi. Calla, carai, coix de front. Va, pugi al carro i ja veurà. Cap tu. Anem cap a casa, pugi. Tros de quòniam. No s'enfadi, no. Vinga. Vull enfadar, ma teva amb el sac ben buit. I és així com, amb enginy i una mica de sort, el poble de Caldes s'ha alliberat un cop més de les urpes de la terrible mala vella. Per ara tothom respira tranquil, sempre amb la mascareta, és clar. Què passarà l'any vinent quan torni la primavera? Tornarà també la mala vella i potser encara amb més gana? Ja ho veurem. De ben segur que ho sabrem.